Un any més, el CCUK ha acollit el recital de poesia i música de Cardedeu, Memorial Andreu Cruixent. Aquesta ha estat la seva 20a edició i la 15a que es dedica a la memòria del cardedeuenc Andreu Cruixent després de la seva tràgica mort. Un rere altre, els rapsodes locals han pujat a l'escenari per oferir els seus versos als assistents. Planeará mi voz susurrándote al oído. Vete en paz, Albert, que los que aquí quedan conservan lo mejor de ti, entre aromas, colores y primaveras nuevas. I esgarrat vall d'ocellada de vida es fa brunyir de l'ombra. Ya no juega la tropa, ni tira llenas al río, ni se destroza la ropa subiendo sacos el mío. En consciència no escolto, et trobo i et sento, en el silenci. La sala està bastant plena, vull dir, per ser música i poesia, que és un públic doncs, més reduït, estem contents, hi ha molta gent, i la veritat doncs, és que els poetes hi disfruten molt, tots són poetes de Cardedeu que esperen aquesta diada amb molta il·lusió i bueno, que val la pena organitzar-ho perquè veus que hi disfruten i s'ho passen bé, doncs ja està bé. Aquest any, el recital ha comptat també amb la col·laboració de l'artista Tota Blues i del cor de l'escola Viu la Música. I així, friend, I see.